The team is well. I think we're in a good moment. The preparation has been well as well. And we have important days ahead of us, and I think we're ready for it. About the opponent, Tenerife, we've just played against them. We know the strengths, the weaknesses. What could be the key for this game? What do we have to do good in order to compete? We have to play 40 minutes. We have to be consistent. I think this is the biggest thing. If we do everything that we've been practicing on 40 minutes, I think we have a good shot at winning the game. Excited about the opportunity of getting to another Final Four? I'm always excited. It's a good opportunity, not only for us, but for the fans to be able to enjoy, to be able to be in the atmosphere again, and we want to return. Dani, ¿por qué presenta tanta dificultad aquel rival para vosotros? Bueno, es un rival que, aparte de la plantilla que té, no, que es un equipazo, los jugadores aporten moltíssim, pues juguen molt bé, fan un bàsquet molt, doncs, molt dinàmic, saben molt bé el rol de cadascú, llavors és complicat, sí, és complicat, però bueno, estem treballant, doncs, el partit de la setmana passada ens va servir una mica, no, per aprendre del que hem de fer bé i res, ja afrontem el partit, pues, intentar, pues, competir i si podem guanyar, pues guanyar. Va dir Pedro Martínez el diumenge que seria una victòria extraordinària intentar guanyar aquest equip. Sí, sí, no, ja, bueno, ja ho sabem tots, no, que per nosaltres, doncs, és difícil, no, guanyar-los a ells. Els últims partits que hem jugat durant les últimes temporades, pues, jo recordo que vam guanyar l'any passat, quasi a l'últim segon i poc més, llavors és un equip complicat per nosaltres, però sí, sí, jo crec que si guanyem, doncs, serà, com diu ell, extraordinària. Dani, teniu la sensació que esteu davant d'un moment històric? Sí, sí, sí. Bueno, vam aconseguir l'any passat, no?, superar aquests quarts de final. Sabem que aquest any ho tenim una mica més complicat, però sí, al final són dos partits o tres que hem d'afrontar, pues, al màxim, una competició més. Llavors tenim el primer el dimecres que ve allà, sabem que és molt complicat, però per què no? Per què no? Intentar treure-la. I si no, pues, hi ha més partits, però bueno, sobretot ficar el focus en aquest, que és el següent, i preparats per demà. Jo sí que m'agradaria saber com heu viscut mentalment tot el procés per arribar a aquesta oportunitat de tornar a entrar a la Final Four, en el sentit que durant tota la temporada hi ha aquesta amenaça de l'ACB, de poder perdre la categoria, i la Lliga Europea s'ha convertit com en un mes a mes, o si més no, encara els aconseguim. Com ho heu viscut vosaltres i si el cap us ha fet un tomb estant ja a quarts de final? Bueno, nosaltres intentem sempre pensar-hi en el partit següent, no? No importa gaire si és un partit de CB o de Champions, simplement concentrats en guanyar el pròxim partit. I res, jo crec que afrontem aquest partit en un dels millors moments de la temporada, si no el millor. Estem en bona dinàmica, tant en ACB com a la Champions, així que bueno, jo crec que estem preparats per, bueno, doncs per intentar saber fer el següent pas. I el fet que sigui el Tenerife, que és qui us va guanyar la final, té alguna cosa a veure o ja oblidat? No, jo crec que no, almenys pel... sota, bueno, el que jo penso, no hi ha res diferent, no? És un partit més, així que res, anar al màxim i ja està. Gràcies. Jordi. En els últims partits de Pedro està rotant molt les tres bases, està jugant molts minuts tots tres, diferentment de com havia passat durant part de la temporada, com ho estàs encarant, com ho estàs assumint i com t'estàs adaptant en aquesta situació? Home, jo principalment, pues, estic content, no?, perquè estic jugant una mica més, venia de no jugar i ara estic participant una mica més, i jo crec que ens està anant bé, no?, perquè el Pedro vol, pues, que pressionem molt les bases, no?, que siguem agressius, llavors amb tres bases tenim rotacions més curtes, llavors estem més frescos, tenim més cames i podem apretar més les altres bases, que és una cosa que crec que és important, i tots també, així que jo crec que és una, bueno, està bé per tots. ¿Ustedes están en el mejor momento de la temporada, cree, de cara a este play-off? Creo que sí, estamos en el mejor momento. Tenemos que aprovechar y tenemos un partido súper importante ahora, que son los play-offs de la Champions contra Tenerife, así que vamos a ver, esperamos aprovechar el momento. ¿La referencia del partido del miércoles sirve de algo? O ya sabemos que son dos competiciones diferentes, se hicieron un gran primer tiempo,
pero le sacaron del partido en el tercer cuarto con su cambio defensivo. ¿Qué puede pasar mañana? Sí, sirve que va a ser el mismo equipo y, bueno, quedó demostrado si jugamos como en el primer tiempo todo el partido, tenemos chance de ganar, así que... ¿Pueden? Creo que sí, así que vamos a intentarlo. El partido no es ACB, vuelve a ser una liga, vosotros cómo... ¿Tenéis claro en la competición en la que jugáis, en un momento histórico también quizá para vosotros? Sí, tenemos claro y aparte que es un playoff, un partido definitorio, y así que va a ser muy importante para nosotros. Y durante la temporada que habéis estado luchando, bueno, estáis luchando para mantener la Liga CB y la Champions, mucha gente la veía como un extra. Vosotros, o tú como jugador, ¿cómo lo has vivido? Y si cambia un poco de los partidos aquellos que os jugabais poder llegar aquí o ahora llegar a una final. No, bueno, nosotros nos tomamos todos los partidos como para seguir mejorando como equipo. Ahora nos tocó que clasificamos a playoff y nos tocó con Tenerife. Y nosotros miramos ahora para adelante. Tuvimos la suerte de ganar los partidos en la CB y ahora aprovechar el partido que viene, que es un partido muy súper importante porque es playoff, partido definitorio y estamos ahí. Hay que aprovechar la situación. ¿Por qué es tan difícil este rival? Y bueno, sabemos que Tenerife tiene muy buenos jugadores que vienen jugando mucho, hacen mucho juntos mucho tiempo y que, bueno, el último campeón, jugamos la final contra ellos el año pasado. La CB está jugando muy bien, así que es un rival difícil. ¿Te imaginas jugando una Final Four? Y primero vamos a jugar los partidos y bueno, ¿y por qué no? En el partido de la semana pasada se hizo bastante daño Dorne Camp, que está en su posición. ¿Habéis trabajado especialmente este tema con Carle? Sí, estuvimos trabajando este entrenamiento. Sabemos que tienen muchos jugadores importantes que nos pueden hacer daño, así que tenemos que jugar como equipo los 40 minutos.